Moltes gràcies a tothom per estar aquí avui. Explicaré aquesta màquina, però també aprofitaré per explicar una miqueta 4 cosetes més de la gamma de Panasonic per aquest 2022. I al final un apunt ràpid sobre subvencions, ajudes i com està el tema. Molt rapidet, serà només una diapositiva per acabar, per recordar que això ara està candent. Anem a començar, micropresentació corporativa. Recordo que Panasonic som una empresa japonesa que vam ser fundada l'any 1918 per aquest senyor, Konosuke Matsushita, i que no només va ser el nostre fundador, sinó que és una persona que per nosaltres és molt important. És com un mentor, una persona que ens va deixar no només una empresa per anar tirant endavant i viure d'ella, sinó que també ens va deixar una filosofia empresarial concreta, una manera de fer que és molt nostrada, i la veritat és que el tarannà de Panasonic és diferent al d'altres empreses gràcies a aquest senyor que és Konosuke Matsushita. Malgrat vam ser fundats l'any 1918, val a dir que no va ser fins l'any 1958, 40 anys després que l'empresa fos fundada, que vam començar a fer equips de climatització. Però escolta, el 58 queda lluny, des de llavors fins ara ha plogut molt i hem pogut madurar molt els equips. Hem pogut anar fent i madurar molt els equips. Com funcionem Panasonic de forma interna? No crec que avui sigui el dia en què més ens interessi explicar-ho, però si algú té algun dubte, després quan acabem veniu i em pregunteu, us explicaré una miqueta, i el que sí que em deixaré serà un minutet i mig perquè us pugui explicar una miqueta el nostre full de ruta en temes de sostenibilitat. Es diu Green Impact i planteja uns objectius, jo crec que bastant ambiciosos, tant per l'any 2030 com per l'any 2050. Quin és, al final, l'objectiu general? És que nosaltres aconseguim ser no una empresa amb una petjada neutra de carboni, que això intentarem ser-ho ja l'any 2030, això significa que tota l'energia que consumim serà neta i que, en tot cas, si hi ha algun tipus d'energia per alguna de les activitats que fem, que si els nostres cotxes de la nostra xarxa comercial o les oficines de Cornellà o el que sigui, que no podem assegurar que tingui un subministrament d'energia produïda de forma neta, nosaltres, a les nostres produccions d'energia neta, produirem tanta energia com consumim per compensar la petjada ecològica. Però això ho hem de tenir ja fet a l'any 2030. Ara mateix, de les nostres 250 fàbriques que tenim disperses per tot el món, ja tenim més de la meitat funcionant exclusivament en energia neta. Fotovoltaica i combustible net obtingut a partir també d'energia fotovoltaica. Però és que anem més enllà. L'any 2050 no només hem de ser una empresa de petjada neutra, sinó que els nostres productes han de ser neutres en carboni. Què vol dir que els nostres productes siguin neutres en carboni? Doncs no només que hem de compensar l'energia que consumim a Panasonic en fer les nostres activitats, fabricar els productes, ensamblar-los, distribuir-los, vendre'ls, sinó que també hem de compensar la petjada de carboni heretada pels nostres productes. Això què significa? Que els nostres proveïdors que fan les xapes, les xips i tal, també generen gasos d'efecte hivernacle i això també ho hem de compensar. I no només això, volem compensar el consum dels nostres productes. Volem compensar tota l'energia que consumeixin els nostres productes en el seu ús, de manera que un producte Panasonic sigui completament neutre en carboni. Això l'any 2050 esperem haver-ho aconseguit. Això és la línia aquesta, la que veieu. Allò és el que haurem aconseguit l'any 2030, que és els gasos produïts per nosaltres, per Panasonic, i això és el que produeixen els nostres productes en el seu ús. Pràcticament un 97% de l'energia d'un producte és quan s'està fent servir, no quan es va fabricar, que és quan menys vam consumir. ProClub, només us recordo que existeix, no sé si teniu compte. Si algú no té compte, s'ha de fer ja, que això aquí ja està tot. Està tot, totes les eines, tots els softwares per selecció d'equips, per fer esquemes de principis, càlculs de càrregues, tot el que necessiteu ho trobareu en aquest portal, que és un portal que ens hem de donar d'alta, ens fem un compte, nosaltres us donem d'alta i un cop teniu el nick i contrasenya ja podeu entrar i accedir a tot el que necessiteu, perquè allò és un clàssic. Necessito l'etiqueta energètica de tal màquina. Què faig? Doncs li demano a Ginés, o li demano a la Montse, o li demano... No fa falta. Entreu a ProClub i us ho descarregueu l'etiqueta energètica. El certificat Eurovent, l'ERP, tot el que vulgueu. Està aquí. De debò,
el mateix que fem servir nosaltres, és a dir, són les mateixes eines que fem servir els treballadors de Panasonic. I un cop dit això, ja sí que començo amb presentació. No he volgut centrar-me només en l'Ecoflex, perquè si no, vull aprofitar l'ocasió perquè hi ha altres novetats i vull explicar-les molt breument, però vull explicar una miqueta tot. Per exemple, NanoEX el coneixeu, és la tecnologia millora de la qualitat de l'aire de Panasonic. Faig aquesta petita slide per recordar de què va i quan digui als equips que tenen NanoEX que sapigueu de què va. Si algú amb el que explico avui li queda com un encís de que necessita alguna cosa més perquè no acaba d'entendre com funciona, perquè li sembla més màgia que ciència, en qualsevol moment o ens demaneu que fem una formació exclusiva sobre NanoEX i la farem, o ara m'agafeu aquí fora i em diu Alejandro, vine cap acá. Escolta, explica'm per què això es pot generar. Però al final, què és NanoEX? És un dispositiu que va dintre d'algunes màquines que genera unes partícules que s'anomenen radicals hidroxil. Aquests radicals el que fan és s'alliberen a l'ambient i són capaços de combatre males olors, virus, bactèries. Hem fet proves amb molts virus i moltes bactèries. Penseu que nosaltres això com l'orientem molt a un ambient interior, diguéssim, d'habitatge humà, doncs sobretot hem fet proves amb virus i bactèries propis dels ambients interiors. Refredats, les bactèries relacionades amb els refredats, la grip, el virus del Covid, vam fer ara unes proves, ens van sortir molt bé, virus d'algunes altres malalties animals, etc. També contra els mos, contra alguns al·lèrgens, el pol·len, algunes substàncies concretes les elimina superbé, com els amoníacs, les substàncies de base alcohòlica, els formaldehïds, i altres substàncies que les elimina de forma, de veritat, molt, molt efectiva i també humidifica la pell i el cabell de la gent que hi hagi a la sala, perquè això és una cosa important de la nostra tecnologia de millorar la qualitat de l'aire, i és que no només és activa dintre de les unitats, que això és molt important, no només l'aire que passa per dintre de la unitat és desinfectat i surt desinfectat cap a la sala, sinó que les nostres partícules, gràcies a que estan produïdes, envoltades dintre d'una nanogotícula d'aigua, tenen molta esperança de vida i llavors surten juntament amb l'aire de la unitat. Per tant, desinfectem l'aire que passa, però no només això. L'aire arrossega aquests radicals hidroxils i els escampa per tota la sala. I continua sent efectiu no només a l'aire, sinó fins allà on arribi la fletxa d'aire i acabarà decantant sobre les superfícies i continuarà desinfectant el mobiliari, els electrodomèstics i fins i tot, com és nanoscòpic i es cola entre els teixits, continuarà desinfectant dintre la pròpia roba que portem, les tapisseries dels sofàs, els coixins, les catifes, les cortines, ja ens ho podem imaginar. I desinfectant, però jo penso també molt desodorant, i això és important. Tenim el sofà, que tenim una mascota, tenim el gat que sempre puja allà, al final el sofà i els coixins acaben fent olor a gat, ho treu tot. Dit això, i no em vull allargar més perquè tinc el temps just i he d'explicar moltes coses, simplement, gamma domèstica, molt breu, només poso aquesta diapositiva, recordar una mica com està i introduir les dues grans novetats que tenim. Recordo que la nostra gamma domèstica està composada per una unitat de terra, bé, també tenim un conducte slim domèstic, que no l'he posat aquí, però que sapigueu que existeix, i després una consola de terra i després 3 unitats de paret. La consola de terra és la FE, té tecnologia NanoEX, com acabo d'explicar ara, i després dintre dels equips de paret, doncs el que és, diguéssim, més premium, el que té millors propietats o millors capacitats, també tenen NanoEX. Els altres dos, els intermitjos, no tenen NanoEX. A part, l'Etherea, que és la nostra gamma premium, a part de NanoEX, té un sistema AeroWings que bàsicament és que de les dues lames de l'equip són governades per 2 motors diferenciats. I llavors una pot pujar, l'altra pot baixar i a més té les lames horitzontals, no només les verticals. I això tenim un control absolut de la fletxa d'aire. 19 decibels, ho dic, crec que ja ho sabem, però si no insisteixo, tant Etherea com la TZ tenen el wifi incorporat de sèrie, no fa falta comprar ni adquirir cap accessori, es connecten a internet de forma directa i després es poden instal·lar fàcilment, etc.
TZ, la veritat és... bueno, la novetat d'Etherea d'aquest any està en el color. Bueno, a veure, aquesta no perquè és blanca, la que he posat aquí, però que sapigueu que aquest any introduïm un color nou, que és un gris fosc, que sembla gairebé negre. Ara no ho sé, s'ha posat bastant de moda, és un gris, mira, semblant al de la paret. Un gris així fosc com aquest, que no arriba a ser negre, però és un gris fosc, que l'hem anomenat gris grafit. Bueno, ara sembla que té bastant èxit el tema foscos i l'introduïm a les potències de 20, 25 i 35, bueno, 2, 2,5 i 3,5 quilowatts, que ara anava a dir 25 quilowatts i, hòstia, vaya catxarro, no? Ja m'enteneu. I després, l'altra novetat és la BZ, ¿vale? Hem substituït la FZ, que teníem fins ara, per una nova màquina i en realitat, hem treballat dues coses molt importants. Hem tocat el tema del software de l'inverter, de manera que hem canviat la manera de treballar quan treballa en freqüències de càrregues intermitges, a freqüències baixes o a freqüències molt altes també, per aconseguir que tingui menys vibracions i, a més, hem aïllat molt més la unitat exterior. En realitat, si coneixeu la FZ, que és la que teníem fins l'any passat, de la FZ a la BZ, el que canvia no és la unitat interior, que continua sent la mateixa. Hem fet un petit canvi de color perquè es noti que és una altra gamma, però és la mateixa unitat interior. El que hem canviat és la unitat exterior. Hem aconseguit que tingui una mica més d'eficiència, hem saltat 0,2 a l'SEAR, per tant, hem millorat l'eficiència, hem millorat la freqüència de gir del compressor i hem reduït moltíssim el soroll, de manera que ja tenim una unitat exterior que és tan silenciosa com les unitats exteriors de TZ i pràcticament igual que la Etherea. Hem fet tot un reworking en aquesta unitat i hem tingut això. Recordo que ni la TZ ni la BZ tenen nano-X, que la BZ no es connecta directament a internet, igual que la consola de terra, que no es connecten directament a internet, però podem adquirir un accessori que ens permet que aquests dos equips es connectin a internet també. Doncs bé, ja vistes les novetats, la Etherea gris grafit i la nova BZ, que és completament redissenyada, doncs bé, introdueixo també algunes novetats a la gamma una mica de més potència, que és la comercial, semi-industrial, o com vulgueu. Novetats, doncs que tenim un nou casset 60x60, no sé si us heu fixat, però a la gamma domèstica no he parlat en cap moment de casset, he dit que teníem també un conducte slim que no he comentat, que no he posat a la diapositiva. Bé, el casset que teníem fins ara a la gamma domèstica desapareix i només tindrem casset 60x60 a la gamma comercial. Però, com a vegades volem en els sistemes multi combinar un casset, en una vivenda, un multi no posarem un casset, jo no he vist mai una vivenda amb casset, però podria ser que en un multi féssim un petit comerç, un bar, un restaurant, no ho sé, el que sigui, i volguéssim posar un casset. Clar, al treure el casset de la gamma domèstica algú diria, ens esteu traient una possibilitat. Bé, doncs que sapigueu que el casset 60x60 a la gamma comercial es pot connectar a les multi de domèstic. Simplement hem fet això per traiem el casset de la domèstica, perquè la veritat és que no es venia en domèstic, només per multis, però fem que el de la comercial es pugui connectar. I amb el reworking, amb el redisseny d'aquesta unitat, ja tots els equips de la gamma comercial, tots tenen nano-X. Recordo molt breument, molt per sobre, que qualsevol equip de la gamma comercial de Panasonic es pot connectar un mateix equip, una mateixa unitat interior a diverses unitats exteriors. Per exemple, aquest casset 90x90, el 6071 PU3, es pot connectar. Ara, les línies aquestes en blanc que he fet no es veuen gaire bé. Per aquesta presentació, l'hauria de canviar els colors. Però bueno, que sapigueu que aquest 6071 es pot connectar a unitats de 60, llavors l'equip dona 6 quilowatts, o unitats 71 i dona 7,10 quilowatts. Però és que a més es pot connectar a dues unitats de 60 diferents i hi ha tres unitats de 71 diferents, perquè té la Elite i l'estàndard, i la Elite la tindrà en monofàsic i en trifàsic. Per tant, fins a 5 unitats exteriors diferents connectables a la mateixa unitat interior. I res, algú em preguntarà,
I quina diferència hi ha entre connectar-lo a una èlit o connectar-lo a un estàndard? Molt breument us ho explico. Èlits, estàndards. Diferència entre un exterior èlit i un estàndard? 4. Molt breus. Una, les mides. Aquesta és fàcil de veure. Aquesta exterior de 71, que després, si voleu, quan baixeu a l'Ecoflex, no és exactament la mateixa màquina, però les mides són la mateixa. L'exterior de l'Ecoflex és la mateixa que l'exterior de la 71. Aquesta, que la Elite. I veureu que són no un 96, és a dir, pràcticament un metre d'alt, per pràcticament un metre d'ample, 94 centímetres, per 34 de profunditat. En canvi, la mateixa potència, però en un estàndard, 69,5 no arriba a 70 centímetres d'alt, de 70 centímetres a un metre, és una alçada important, el que reduïm. Clar, aquestes són més petites, aquelles són més grans, però hi ha un altre punt, una altra diferència. Distàncies frigorífiques, perquè si no, clar, la petita, sempre tiraríem la petita, si fossin exactament igual. Distàncies frigorífiques, per exemple, en l'Elite, en aquesta estem parlant d'una distància frigorífica de, en aquest cas, la 71 són 50 metres de línia frigorífica amb 30 de desnivell. La 71. No és igual en totes les potències, no penseu que tota la gamma són 50-30, però aquesta, la 71, són 50-30. En canvi, l'estàndard són 30-20. 30 metres amb 20 de desnivell. Què vol dir? Doncs bàsicament, on tenim la instal·lació? L'exterior ha d'anar en un balcó? Doncs no ens ho pensem, posem un estàndard. Està clar, la més petita, que ocupi menys, que molesti menys, no? La unitat ha d'anar a la coberta d'un edifici multivivenda i hem d'anar a col·locar-la allà dalt? Home, doncs busquem la que tingui distàncies frigorífiques més grans, està clar, anem a una Elite. Balcons, terrats, i algú em diu, doncs jo mira, és que tinc un edifici però són 3 plantes, la distància frigorífica en 30 metres tiro. A dalt tampoc hi ha moltes limitacions d'espai, o sigui que puc col·locar, quina col·loco, aquesta o aquella? Llavors anem a les altres dues característiques. Eficiència i inversió inicial. Aquestes són més eficients, per tant consumeixen menys corrent elèctric, però la inversió inicial és una mica més alta. Aquestes, la inversió inicial és una miqueta més baixa, però consumeixen una mica més de corrent. Què vol dir? A llarg termini aquesta surt més a compte, perquè ara farem una inversió més alta, però després, com estalvien més, un cop haguem amortitzat el que vam invertir, hi ha més estalvi, per tant, a la llarga ens surten més econòmiques. Aquestes, fer la inversió inicial és una miqueta més reduïda, però després, com consumeixen una miqueta més, estalviem menys i a la llarga ens acaben sortint una miqueta menys econòmiques. Bé, això ja és decisió del projecte, del client o del que tingueu entre mans. No explico gaire cosa, simplement recordo que tenim el nostre conducte, que és adaptatiu. Mira, faré una cosa, l'explicaré una mica més a fons perquè després he d'explicar l'Ecoflex i quan expliqui el conducte de l'Ecoflex no és aquest mateix però funciona igual. Quan dic que no és el mateix però funciona igual és, a veure si m'explico perquè si no, després els comercials em foten bronca perquè em diuen vas dir que era el mateix i ara tinc un client que em vol... No, és el mateix que això, igual, però atenció, no es pot connectar l'Ecoflex a aquest. Si agafeu el PF3 i intenteu connectar-lo a l'Ecoflex no funcionarà. Però hem agafat la mateixa tecnologia i simplement hem fet uns canvis a les seccions de la d'allò i a l'electrònica, però fa el mateix. Què és el que fa? Doncs fixeu-vos, hem passat de tenir tot un diferent catàleg d'unitats de conductes interiors a tenir una. La mateixa unitat interior, la mateix conducte, es connecta, dona des dels 3,6 fins als 14 quilowatts. A veure, òbviament no en la mateixa màquina, ja els hem vist abans, hi ha 3 mides diferents, però és la mateixa màquina amb les mateixes característiques. No hi ha les petites amb un ventilador més petit i les grosses amb un ventilador més gros i les petites que donen només fins a 70 pascals i en canvi les grosses et donen fins a 200, no. Totes, de 3,6 fins a 14, totes. Perfil, 25 centímetres. Ni és el més petit del mercat, però tampoc és excessivament gran, està bé. 25 centímetres, totes. De 3,6 a 14. Totes, de 10 a 150 pascals. Això significa que la podem connectar amb impulsió directa d'aire, li poso aquí la reixeta i apa, o la puc connectar a una xarxa de conductes, home, 150 pascals dona per bastant, potser 3 colzes de 90, amb un parell de difusors, o 3 o 4, puc fer una vivenda perfectament amb un equip d'aquests perquè em dona 150 pascals. Totes, absolutament totes, amb nivells audibles per ser instal·lades dintre de vivenda i complir RITE, totes es poden muntar en vertical.
qualsevol potència. Jo quan explico això hi ha gent que em diu i quan voldré una 14 kW col·locada en vertical? No ho sé, però el dia que la vulguis, aquí la tens. Ja hi haurà un moment en què la necessitaràs per posar-la darrere d'una paret, per no sé què, bueno, i si no, també es pot, òbviament també es pot col·locar en horitzontal, si no, quina gràcia tindria. Totes amb bomba de condensats. No fa falta, no, és que les grosses s'ha de comprar com a accessori, en canvi, no, totes venen amb bomba de condensats i fora. I si la poso en vertical o no el necessito? Placa electrònica, tanquem un contacte, la bomba s'anul·la i fora. I, bueno, totes, òbviament, com tota la gamma comercial, amb NanoEX de sèrie. És important, jo crec que ara l'ho he explicat i m'he dedicat aquest momentet per veure tot això, perquè quan expliqui la de l'Ecoflex és la mateixa. Llavors, hi ha unes preguntes que m'estalvio. Quan algú m'aixequi la mà i em digui però llavors el conducte de l'Ecoflex es pot posar en vertical? Sí, clar, perquè és igual que aquest. I ven bomba de condensats? Sí, ven bomba de condensats. I té NanoEX? Sí, clar que té NanoEX. Tot el que acabo d'explicar serveix pel conducte de l'Ecoflex quan l'expliqui després. I el mando, ara he estat a baix a la fira i m'he anat un momentet a parlar d'una empresa puc dir un nom, amb els de Simon, que estan allà al costat. Dic una marca perquè estan allà. I veia que tenia uns comandaments, uns mecanismes de control de l'electricitat que eren molt semblants a això, i dic, bueno, potser és que això és la tendència. Els nous mandos, els nous controls, explico, venen en resposta al que se'ns havia demanat, que era simplificar el software. La gent que som tècnics, i moltes vegades als instal·ladors ens passa el mateix, és que ens agrada que estiguin tots els menús amb totes les possibilitats dintre del mando, perquè ja furgant, al final trobes. Però resulta que l'usuari o l'usuària final, tant menú i tanta cosa se'ls complica. I ens havien demanat un comandament més simplificat. No ens van demanar que fos en negre en comptes d'en blanc. El negre l'hem posat nosaltres perquè suposo que a qui faci el disseny li ha agradat i ha pensat que el negre tindria més èxit. Això ja no ho sé perquè no estic jo venent i no sé si té èxit o no, però bueno. El que sí que hem fet és treure moltes funcionalitats que tenia el RTC5B, que era l'anterior, el blanc. Clar, per què hem tret funcionalitats? Doncs perquè sigui més amable i més fàcil de gestionar. En perdre aquestes funcionalitats, també podria dir algú, clar, però llavors el que es podia fer, i aquí és on jo explico, a veure, sí que és cert que si comprem el bàsic, que és el que ve de sèrie, si no demanem una cosa diferent, amb aquell, les funcionalitats aquelles que s'han tret i no hi són. I no podem entrar segons quines coses. Però si comprem el BL, que té Bluetooth, és el mateix comandament, el Bluetooth està en el comandament, és important que ho entenguem, la connexió Bluetooth. Llavors, des del radi d'acció d'un Bluetooth, que són uns 10 metres més o menys, llavors sabeu que doneu d'alta en el mòbil que busqui Bluetooth, i si estàs a una distància pots connectar el teu telèfon mòbil o la tablet al mando, pots entrar a la nostra app, Comfort Cloud, i allà trobes totes les funcions que han desaparegut i més. És a dir, allà tens tota l'ampliació, però allà és molt més gestionable perquè va per pestanyes i ja és una cosa diferent i la imatge no és allò mateix de només aquí amb 4 paraules, i allà trobarem totes les funcionalitats que ja no hi ha en aquest comandament. I si el comprem no amb Bluetooth, sinó que el comprem amb internet, doncs mira, aquest equip no només el podem controlar des de dintre de casa fent servir el mòbil, sinó que des d'on estiguem sempre que hi hagi connexió a internet. Si esteu enmig de la jungla potser no, però si us aneu de vacances a Nova York, suposo que a Nova York hi ha internet, no hi he estat mai, però entenc que sí, podreu controlar el vostre equip. I ja anem a la part d'aire-aigua, que si no se'm farà el temps i no hauries parlat de... Com anem de temps? Bé, encara? No ho sabem? Bueno, no sé exactament a quina hora he començat, però bueno, suposo que sí, suposo que anem bé. Esteu molt cansats? No? Bé, llavors és que anem bé de temps. Va, primer, Aquària. Són les nostres bombes d'aire-aigua domèstiques. I per mi, jo crec que un dels productes que millor estem conduint dintre del mercat. Jo crec que són bombes de calor de molta alta qualitat i a més hem sabut donar-li algunes característiques que les fan especialment adaptables a les necessitats que tenim ara. La monitorització d'energia, jo crec que és una cosa molt bona, una programació que no és excessivament complexa, la possibilitat d'adaptar-se molt a les necessitats de les diferents instal·lacions mitjançant unes prioritats que van més enllà
del prioritat aigua calenta, prioritat clima. Tenim una programació amb tres coses que s'han de programar i jo crec que la veritat és que això està molt bé. I dintre d'aquestes bombes aire-aigua tenim 3 famílies, i això és important saber-ho. La família HP, que treballa dintre la seva corba de rendiment, és a dir, tenint un rendiment bo i tenint l'eficiència que nosaltres diem que té l'equip, treballa sempre que estiguem en una temperatura exterior per sobre dels menys 10 graus i sempre que li demanem una temperatura d'impulsió d'aigua nominal, 55 graus. Quan dic nominal, què vol dir? Jo tinc una instal·lació que ha de treballar normalment a 55 graus, doncs aquesta màquina em donarà bona eficiència. És que aquesta instal·lació, puntualment, 3 dies l'any, quan faci molt de fred o quan faci molta calor, no ho sé, pot ser que demani l'aigua una mica més alta i que demani més de 55. 55 és el seu màxim? No, 55 és la seva temperatura nominal. Podrà donar-me aigua a 60, però atenció, mentre m'estigui donant aigua a 60, la màquina no està funcionant dintre la seva corba de rendiment. Per tant, si jo el que tinc és una instal·lació que puntualment 3 dies l'any treballarà a 60 graus, puc posar aquesta. Si és una instal·lació que per les característiques dels emissors, el que sigui, treballa normalment a 60 graus, no fem servir aquesta. Una màquina que normalment pugui treballar a 60 graus? Home, doncs mira, aquí al costat tenim una altra gamma, que és la TCAP, l'altra família. Aquesta està especialment pensada per climes freds. Jo explico. Temperatures de fins a menys 20 graus centígrads a l'exterior, impulsant aigua a 55 graus. Però, atenció, aquesta màquina, si la faig servir sempre per sobre dels menys 10, resulta que em dona 60 graus de temperatura. I per tant, home, si estem en una zona d'alguna pista d'esquí del Pirineu, que potser tenim temperatures molt fredes, doncs millor que treballi sempre a 55, però a la resta de la zona segurament podem posar-la i treure 60 graus. 5 graus més de temperatura, 60 graus de nominal, vull dir. I si necessito més, i si estic en una rehabilitació i estic deixant els radiadors que hi havia i no vull tocar la instal·lació i estem aquí i tal, i necessitaria treballar a 65, doncs tenim l'última família, la HT, amb R407 i temperatura nominal d'impulsió 65 graus fins a menys 10 graus de temperatura exterior. Dintre d'aquestes famílies, després tenim les diferents conformacions. Per cert, que aquí l'altre dia m'ho van dir, que aquí hauria de posar 410, 407, o un gas fluorat no lleugerament inflamable. Ara ho explico. Simplement, perquè tingueu clar, si monobloc, que és compacte, bibloc, les partides són totes, la bibloc, l'all-in-one i l'all-in-one bisona són partides. Sense el dipòsit d'aigua calenta sanitària incorporat, i les dues amb el dipòsit d'aigua calenta sanitària incorporats. Ara els explicaré molt breument. La bisona té la característica que té dues sortides per clima i surten a dues temperatures diferenciades. Jo puc tenir una sortida de 35 i l'altra 55 graus, per exemple. Doncs aquí tenim les diferents famílies, la HP, la TCAP, la HT, i podem veure per cadascuna de les famílies, cadascun dels equips, quines potències tenim disponibles i amb quin gas funcionen. Això és l'objectiu d'aquesta taula, que la vaig fer jo, potser no sé si s'entén gaire o no, però bueno. Per exemple, jo què sé, dintre la família TCAP, que és aquesta que treballa fins a menys 20 graus exteriors, la monobloc, quina tenim? Doncs mira, monobloc TCAP, tenim de 9 a 16 kW, tenim 9, 12 i 16, i sempre amb R32. Vale, doncs ja ho sé. Dintre la família HP, la bibloc, quines tenim? Doncs mira, la bibloc en HP tenim 3, 5, 7 i 9 kW en R32 i 12 i 16 kW amb 410. La all-in-one en HT, aquesta que dona 65 graus de temperatura, quines potències tenim? Doncs HT, all-in-one, cap ni una perquè no existeix. La HT només està en monobloc o en bibloc. Perfecte. Recordo ja en aquesta taula que tots aquests equips, tots són multitasca, poden fer aigua calenta sanitària, aigua calenta per clima i aigua freda per clima. Per tant, ho fan tot. I després recordo que, he dit que poden fer aigua calenta sanitària, però que tant la bibloc com la monobloc li faria falta un dipòsit interacumulador extern, cosa que la all-in-one i la all-in-one bisona no fa falta perquè ja el tenen incorporat. I recordo
que la monobloc no necessita instal·lació frigorífica de cap mena, perquè és una màquina purament hidràulica. Per tant, si som una empresa tradicional de fontaneria, lampisteria, que no tenim carnet de gasos fluorats ni res, la podem instal·lar sense problemes. I parlant del carnet de gasos fluorats, aquí hauria de fer una repartició, m'ho plantejaré de fer una partició més gran perquè s'entengui millor, però bueno. Després poso cada equip, si té o no limitacions segons el reglament de seguretat en instal·lacions frigorífiques. El reglament de seguretat en instal·lacions frigorífiques és una mena com de trencaclosques enorme que han volgut que sigui llei, que s'ha d'aplicar, però la veritat és que és difícil d'interpretar i difícil d'aplicar. Doncs bé, totes aquelles màquines que no sigui necessari entrar a llegir el reglament de seguretat d'instal·lacions frigorífiques, tot això que ens estalviem. Quines màquines no fa falta que ens ho mirem? Les compactes, perquè per ser compactes no fa falta que te les miris. Per tant, aquestes, fàcil. De les partides, si funcionen amb R410 o R407, que no són inflamables, tampoc fa falta ni que us ho mireu, compleixen. Genial. De les partides que funcionen amb R32, aquí és on tindríem problemes. Però és que, atenció, potser ho he fet massa gran, perquè hauria d'haver fet, aquí hauria d'haver partit, perquè resulta que la 3 i 5 quilowatts, per molt que li posem tota la distància frigorífica que podem i tot el gas afegit que li posem com la càrrega addicional, encara que arribem al màxim, no arribem als mínims per complir l'RCIF. Per tant, 3 i 5 quilowatts tampoc es veuen afectats per l'RCIF. Quines es veuen aplicades, per tant, al final, quines es veuen afectades per l'RCIF? 7 i 9 quilowatts dels equips partits. Només la 7 i la 9 quilowatts dels equips partits, que seria la Bibloc, l'All-in-One i l'All-in-One Bisona. Aquelles sí que s'ha de mirar l'RCIF i llavors entrar en l'apassionant món de l'annex 3, de l'annex 4, de si àrees de sales o tot allò que va. En quant a eficiències, digue'm. Bibloc de R32, està previst que es faci amb una màquina superior, no? A veure, nosaltres ara estem sent una mica conservadors amb el tema de l'R32 per tema legislatiu. No perquè la tecnologia no la tinguem, sinó perquè no volem fer màquines que després, quan parli de l'Ecoflex, diré el mateix. Quan expliqui l'Ecoflex em direu, i no teniu previst fer 3x1 o 4x1 o posar... i anirà el mateix. Ara mateix tenim una legislació a tota la Unió Europea i específicament a Espanya, perquè en altres països de la Unió Europea han retocat una mica la llei, tot i que es basa en la mateixa norma tècnica, que és molt restrictiva amb els gasos A2L. I de moment intentem no treure-ho. Ara, algú podria dir aquí, bueno, però sabem que l'F-gas la renovaran i que en breu els gasos fluorats s'hauran d'anar traient, no? I haurem d'anar rebaixant el GWP dels gasos fluorats. Què farem en aquell moment? Doncs segurament treure equips d'R32 de més potència. Ens tocarà, però mentre encara es pugui instal·lar l'R410, no anem a aquells equips que són molt limitats per llei. Bàsicament és aquest el motiu, de debò. Eficiències, bé, simplement he posat, és la gamma HP, això, simplement perquè tingueu una mica per on van les eficiències dels nostres equips. Aquí les teniu. L'ESACOP d'HW en un clima càlid com el nostre està donant 3,88. Recordeu que el Codi Tècnic d'Edificació diu que com a mínim ha de ser 2,5, 2,5, 3,88. Bé, anem bé. No anem apurats, es poden instal·lar perfectament. En quant a calefacció, que haureu sentit, el Codi Tècnic d'Edificació no diu un número. L'H0 ens diu unes condicions de consum màxim d'energia, però en alguns llocs web, jo he estat mirant i he vist que hi havia alguns arquitectes o enginyers que feien uns càlculs i deien no, és que clar, la bomba de calor ens hem d'assegurar que com a mínim en calefacció doni 4,5 perquè si no, no complirem l'H0, 4,5, i jo vaig llegir i vaig dir 6,2. Bueno, anem bé, no hi ha problema. Jo no pateixo, vamos. Simplement ho dic, queda així com el vacilón, però de debò, no us preocupeu, per eficiència compleix tots. Podré justificar els ajuts? Anyway, sense problema. I els equips, un a un, però molt breument.
Aquesta ja sabeu que només fa aigua calenta sanitària, aquesta no fa clima, no l'he posat ni a la d'allò d'abans perquè no és pròpiament aquària, és només, està dintre d'Air to Water, però les aquàries de les nostres són les multitasca. Aquesta només fa aigua calenta sanitària, la tenim en 100, 150, 200, 250 i 270 litres, la de 250 i la de 270 també amb doble serpentí per treballar, si volem, amb solar tèrmica en el mateix dipòsit. La monobloc, que ara en parlàvem, la monobloc sí que ens animem a fer R32 amb potències més grans perquè com és monobloc no l'afecta l'RCIF. I ara pot ser que sí, en la monobloc, en l'HP també tiraríem potències més altes amb R32, però amb la bibloc, que era la que em preguntaves, estem allà. Recordo que aquestes, com són purament hidràuliques, l'única limitació que tenen és fins on arribi la pressió estàtica de la meva bomba hidràulica. Que, clar, a partir d'aquell moment ja farà falta posar un altre grup de bombeig secundari i tal. Llavors, depèn de quines instal·lacions, si l'equip queda molt lluny del consum, doncs potser val la pena més plantejar-se una partida que una monobloc. Però sempre que el consum quedi relativament a prop de la màquina, la monobloc funciona superbé. Clar, és cert que després li hem de posar un dipòsit extern, però bueno, és a dir, clar, jo no soc el que està fent les instal·lacions ni dissenyant, però jo potser si és una unifamiliar, que té un garatge on puc posar el dipòsit interacumulador, que no farà lleig, que puc posar, doncs tiro de la monobloc. No, a veure, del dipòsit d'inèrcia, mira, en aquesta diapositiva no en parlo, però, a veure, nosaltres tenim una màquina, totes les màquines, que la nostra bomba és inverter, la bomba d'aigua. El compressor és obligat que sigui inverter en totes les màquines perquè si no no es pot vendre a Europa. Inverter vol dir que regula la quantitat de flux que surt i a més consumeix més electricitat quan està donant més potència i consumeix menys quan està donant menys. El nostre compressor és inverter, la nostra bomba és inverter i a més tenim un sistema, un caudalímetre de molta precisió. Què significa? Nosaltres, quan una màquina sempre li demanem un dipòsit d'inèrcia, és quan nosaltres com a fabricants ens volem protegir la màquina amb un dipòsit d'inèrcia, és bàsicament per dos problemes. Una, que la bomba tingui cavitació, dues, que se'ns congeli l'intercanviador de plaques quan estem treballant en fred. Són els dos problemes que podem tenir. Per la bomba, com és inverter i arrenca des d'un 15% de la seva capacitat, a veure, sí que és cert que si hi ha molt poca aigua, si realment el circuit és molt petit, podríem trobar-nos que es protegís. Però normalment només que el retorn, la tuberia de retorn sigui una mica més ampla, la secció, o que, clar, si tenim aquí, jo m'imagino, aquí l'aquària i just aquí al costat ja tenim els capçals del terra radiant, i llavors, si tanca el retorn, home, aquí és veritat, hi ha molt poca aigua, aquí sí que pot ser que ens salti, perquè tenim 1 metre de terra, però bueno, en aquest cas jo diria, bueno, o no poseu aquí el capçal o el poseu més lluny perquè tingui una mica més de recorregut i amb aquesta aigua ja fem, amb 3 o 4 metres. Si no, una línia oberta, no fa falta anar a un dipòsit, no el demanarem. Si salta l'H62, demanarem un mínim d'aigua, però que no fa falta posar un dipòsit per assegurar 30 litres d'aigua, ni molt menys. Treballem amb cabals molt petits, gràcies a que és tot full inverter. I perquè se'ns congeli l'intercanviador, que és que quan treballem en fred, hi ha equips que són de bona qualitat, que en calefacció no els importa aquest dipòsit d'inèrcia, però quan treballen en fred diuen que sí, perquè llavors, què passa? Que si hi ha una caiguda de cabal molt radical dintre de l'intercanviador, el que ens podem trobar és que l'intercanviador es congeli. Perquè, clar, està treballant en fred, està donant refrigerant a saco per refrigerar tot aquest cabal d'aigua. Si jo de sobte, en comptes de fer-li entrar això d'aigua, li faig entrar això, amb aquesta quantitat de refrigerant, això li trec tanta temperatura que l'aigua, em congela. Si se'm congela dintre l'intercanviador, tota la màquina a pasta fang, tota, perquè anirà a l'intercanviador segur, però darrere de l'intercanviador probablement hi haurà filtració d'aigua en el refrigerant m'arribarà amb aigua al compressor, petarà el compressor i probablement em peti tot. Llavors sempre és important evitar que es congeli. Llavors nosaltres aquí ens assegurem perquè tenim aquell caudalímetre, tenim un caudalímetre d'altíssima precisió que és capaç de captar variacions molt petites de cabal. I en tot cas para la màquina. Surt l'H98 o l'H99, atura la màquina i no continua treballant, però no es congeli. Per tant, tampoc demanem un mínim d'aigua ni un volum per quan està treballant en fred.
Igualment, l'H99 crec que salta pràcticament mai, no és un error que salti habitualment. Això val per la monobloc i per totes. I les altres que tenim, la bibloc, ja com és partida sí que no ens preocupa tant la distància, perquè una bibloc 30 metres, 50 metres de distància entre unitat exterior i unitat interior, el propi compressor te'ls bombeja, no fa falta posar una bomba intermitja si està molt lluny. I per tant, si tenim l'exterior a coberta i el consum a la planta baixa, no hi ha problema perquè donarà. Aquesta no té l'acumulador d'aigua incorporat, és la més versàtil perquè val per qualsevol... És que necessito 270 litres, doncs poses aquesta i el dipòsit li poses el que vols. Però la que ha tingut molt èxit en el mercat ha estat aquesta. Aquesta és la compacta, la all-in-one. En aquesta unitat, a la unitat interior, està tot. L'intercanviador, el dipòsit interacumulador d'aigua, la vàlvula de 3 vies, tot, la bomba hidràulica, està tot. De manera que tens, per dir-ho d'alguna manera, tota la teva cambra de màquines ficada en això. I això és un moble 60 per 60, 1,64 m d'alt, amb aspecte... Bueno, el RAL 9010, jo sempre dic RAL 9010, no sé si... Jo perquè soc de màrqueting i ho tinc clar, però si algú no ho sap, queda com molt... Què és RAL 9010? És el color. És el color. Els colors tenen codis RAL, i el RAL 9010 és aquest color que és el que fan servir moltes... Bueno, aquest color, més o menys. Què passa? Que això és integrable a qualsevol cuina, a qualsevol safareig, a un passadís tècnic, on vulguem. Podem integrar aquesta unitat. I a les arquitectures els encanta. No necessiten dipòsit d'inèrcia, no necessiten una cambra de màquines enlloc. Si treballem amb un sol circuit, que no hem de fer separació hidràulica i 2 bombes, perquè clar, això on s'instal·la sobretot? Doncs apartament, moltíssim apartament. Apartament petit, on no tenim més espai, això acabarà posat a la cuina, treballarem amb un circuit únic, directament amb la bomba de l'equip, per un terra radiant refrescant o per un fan coil que ens dona per tot l'apartament, i no li hem de posar res. És això. I clar, això les arquitectures quan ho veuen, diuen, buah. I la que veníem a parlar. Què és això? Doncs clar, he explicat l'all-in-one, i abans he explicat el conducte, perquè ara vinc a parlar de l'Ecoflex. L'exterior, a baix la tenim, a baix tenim l'Ecoflex, el moble, l'exterior i el conducte, ho tenim tot. No està connectada ni funciona, no fa falta que mireu a veure si dona molt de fred o no. L'exterior és una 2x1, 2 sortides frigorífiques. Una sortida se'n va un conducte, que no és el PF3 que he explicat abans, perquè si el connectéssiu veuríeu que no funciona, però és igual, de 7,10. És de 7,10 quilowatts. Aquest conducte, tot el que he explicat abans, té NanoX, es pot posar en vertical, té bomba de condensats, de 10 a 150 pascals de pressió, tot el que he explicat abans. A l'altra sortida li poso un moble interior semblant al de l'Aquario All-in-One. Molt semblant, pràcticament l'única diferència és que l'intercanviador de plaques l'hem tret d'aquí dintre i ara està per aquí dalt. Per temes legislatius, per poder-ho instal·lar. Perquè és R32, i per temes legislatius que ara no entrarem en el recif, però el fet que estigui aquí a l'alçada i que estigui tancat hermèticament ens permet instal·lar-lo en sales que siguin més petites. Coses bones. Doncs tindrem... Importantíssim. Aquest mòdul té una gran diferència amb l'all-in-one que crec que s'ha de dir i ha de quedar molt clar. Aquest mòdul no genera aigua freda. Genera aigua calenta sanitària, que ja té el dipòsit incorporat, i aigua calenta per clima, per portar-lo a un terra radiant o uns radiadors o el que sigui. Però no genera aigua freda. Això és important saber-ho. I si vull fer climatització en fred? Conducte. És l'única possibilitat. Coses bones. Compaginar el confort dels sistemes radiants quan treballem en calefacció amb el confort dels sistemes d'expansió directa quan treballem en refrigeració. Clar, jo sempre ho dic, que les climatologies no són iguals per tothom
i que no tots els climes són iguals, i que això que he dit del confort de l'expansió directa, hi ha zones on si jo dic això, se'm tira a sobre. Com que no? Però si a mi l'aire condicionat em resseca els ulls, em resseca... Bueno, això són climes amb molta menys humitat que a Catalunya. En el nostre clima, jo què sé, potser a la plana de Lleida en algun lloc, però no arribem, un aire condicionat mai no arriba a ressecar l'ambient. Tenim humitat sobrada. És més, el fet que tregui humitat a l'estiu, per nosaltres és un avantatge de confort. És a dir, per nosaltres que ens tregui humitat no ens va gens malament. Això fa que, una, arribi a consigna molt abans que un fan coil. Dues, que si volem, i ens ve de gust, li puguem posar el ventilador a una temperatura, a una velocitat alta en el moment en què ens vingui de gust, perquè volem també que ventili, que generi convecció, que mogui l'aire. I tres, donarà aquell confort que ens agrada d'aire fred i poc humit. Si aquí a la nostra zona climatitzéssim, per exemple, amb un terra refrescant, que no sé com controlaríem la humitat, però què és el que passa? Clar, a la gent de zones molt seques, on no hi ha humitat, els agraden els terres refrescants perquè generen com si fos un efecte cova, no? És a dir, tu estàs fred, però l'aire no es mou. Però clar, no li treu la humitat, o la humitat acaba a l'aigua, al terra, no? Que és terrible. Però és que a més, aquí, un aire humit tan fred ens generaria disconfort. Llavors, ja és bo compaginar sistemes que ens treguin humitat quan treballem amb fred amb sistemes radiants que la mantinguin quan treballem amb calor. Més avantatges? Recuperació de calor. Recuperació de calor és un d'aquells conceptes que la gent diu i els diem per tantes coses que al final a mi m'agrada explicar-ho exactament què fa. Quan nosaltres tinguem aquest conducte treballant en fred, a veure, el PF3 que he explicat abans, el de la gamma comercial, que no té això, quan treballa en fred, què fa? Perquè al final no ens oblidem, jo sempre ho dic, que anem als orígens, el que jo estic explicant avui, tot el que explico, tota la gamma de Panasonic són bombes de calor. I quan explico les bombes de calor i la tecnologia de la bomba de calor, sempre recordo que es diu bomba de calor perquè bombegen calor. Si no, no es dirien bombes de calor. Clar, el fred no existeix, el fred no és res. Llavors, si la màquina treballa en fred, bombeja calor. D'on cap a on? El calor de dintre el bombeja cap a fora, cap al carrer, però no el fa desaparèixer. No agafa, et treu el calor de la teva habitació i se'l menja. Què fa? Si només és una bomba, només pot bombejar el calor. No pot fer res més amb aquest calor. Què fa? La màquina agafa el calor, el treu de la teva habitació i què fa amb ell? Al carrer. Si algú en aquell moment passa per davant d'aquesta màquina exterior, què s'emportarà? Tota la bufetada del calor, perquè tot el calor que estic traient de la teva habitació l'estic traient fora. No va a un altre lloc, jo no puc destruir aquesta calor. Només bombegem, d'acord? Això és important. Clar, ara tenim una gràcia, i és que jo estic traient calor del teu menjador, on esteu els tres familiars a ple estiu, allà en aquell moment intentant veure la telesèrie després de dinar, i una calda que no vegis. I estic traient aquella calor que us sobra perquè vosaltres estigueu confortables, i aquesta calor que estic traient de l'habitació, abans d'agafar i llançar-la pel balcó al carrer, pregunto, he de fer aigua calenta sanitària? Hosti, doncs aquesta calor que estic traient d'aquí te la llenço aquí. I t'escalfo l'aigua de l'aixeta amb la calor que t'estic traient de les habitacions. Digueu-li recuperació de calor, digueu-li reaprofitament, digueu-li cogeneració, digueu-li el que vulgueu. La calor que trec de la teva casa, en comptes de llançar-la al carrer, l'aprofito per l'aigua calenta sanitària. Dit d'una altra manera, amb el mateix consum exactament igual que tindries per tenir l'aire condicionat funcionant, sense afegir-li ni un quilowatt de consum, també tens l'aigua calenta sanitària feta. Ja està. Més coses bones? Bicalefacció. Què és bicalefacció? És que a tots, els de màrqueting, a tots n'hem de posar un nom perquè si no, no som feliços. Què és bicalefacció? Doncs que pots treballar amb el terra radiant i amb el conducte en calor alhora. I pots escalfar amb els dos alhora. M'interessa? Bueno, doncs hi ha moments que sí. Per exemple, imaginem-nos que és hivern, arribo a la meva casa de cap de setmana o de segona residència o el que sigui, arribo, fa fred, fa dies que està el terra radiant parat, acabo d'arribar ja amb els nens i tal, i ara he d'encendre el terra radiant i d'aquí fins que s'escalfi, què? Amb l'anorac dintre de casa i allà a jugar al Monopoly. Bueno, doncs mira, jo mentre escalfa l'aigua del terra radiant, poso el conducte amb calor i vaig escalfant.
I si la vull fer anar només al... Cap problema. Això, mira, abans d'ahir estava a València fent un curs i un dels clients que estava imaginant-se allà on la col·locaria deia jo és que l'aprofitaria pel conducte i l'aigua calenta sanitària i no faria ni terra radiant perquè... Cap problema. Com si no vols, o sigui, tu pots tenir-lo i pots dir no l'engego, tiro només amb el conducte, perfecte, tens els 7,8 quilowatts que dona més o menys en calor tot pel conducte, i com si voleu fer la instal·lació sense terra radiant. Com ho discrimines això, amb el mando o ho fa ella? Quina potència envia cada màquina? O sigui, tu, si poses en marxa això i poses en marxa això, la màquina entén que ha de posar en marxa les dues coses. Ella ja ho sap. Com discrimina la potència? És com una multi. Té una lògica de funcionament i s'adapta a la lògica. Tens un sol mando, ja? Tu tens un mando per la nevera i tens un mando per la màquina de conductes. Sí. Per la màquina d'impulsió. Sí, espera, hi havia una pregunta per allà? Sí, quan anava una mica lligat amb això, volia preguntar si la sanitària tenia una prioritat respecte al clima o la podies configurar segurament. Vale. Nosaltres, la configuració de sanitària, prioritats, amb Panasonic no anem amb no és pròpiament una prioritat. Tenim 3 paràmetres que s'han de programar i amb aquests 3 paràmetres la màquina juga. Si voleu, algun dia fem un curs una miqueta més tècnic i us explico com programar equips i entrem una miqueta més a fons, però que sapigueu que no és com altres fabricants que entres i dius, vale, prioritat ACS o prioritat clima. No, tu li configures 2 temps de treball i una temperatura i ell amb aquesta informació que li has donat va jugant. En realitat, jo crec que és una de les grans... Al principi, quan ho expliques, i els instal·ladors que estan molt acostumats a instal·lar equips d'altres fabricants, quan li expliques això pensen, ui, molt merder, 3 paràmetres, molt lío. Però al final, un dels grans èxits que està tenint la nostra màquina al mercat ve precisament d'això, de que no funcionem amb prioritats, sinó que funcionem amb 3 paràmetres. Què passa? Que tu pots instal·lar-la i els 3 paràmetres equivocar-te molt i programar-los molt malament i que aquella màquina cada 2x3 pari per fer aigua i no és el que volies. Però llavors tu pots anar i retocar-los i adaptar-lo més. I normalment potser el retoques una tercera vegada, però al final aconsegueixes adaptar la màquina a la necessitat d'aquell client. En canvi, si només pots dir prioritat això o prioritat l'altra, no pots jugar. I llavors aquella màquina, si el consum d'aquell client o clienta realment s'adapta molt a que aquella màquina té programat, perfecte, però en el moment en què no, aquella màquina acaba sent un estorbo i acaben dient no, és que aquella màquina mai no va funcionar bé. En canvi, la nostra la pots jugar. I jo crec que és un dels grans avantatges que tenim, la programació aquesta. I em preguntaves per temperatures d'impulsió. És una HP, seria com una HP, 55 graus de temperatura d'aigua. 55. Sí. I el dipòsit d'acumulació és de l'ACS? De l'ACS, del volum, 185 litres. 185. Sí, hi ha gent que em diu, no, 200? No, 185. No, passa que això l'estiu mateix pots trobar que estàs generant fred amb els conductes i en una hora i mitja tens el dipòsit. Això sí, això et passarà, que aprofitaràs Molt temps. una hora i mitja de fred per escalfar-te el dipòsit i ja el tindràs calent. La resta de temps que tinguis l'aire condicionat posat, la calor s'anirà al carrer. Però bueno, aquella hora i mitja l'has aprofitat. Ja ho tens. Per aquest aprofitament o recuperació de calor, tu li pots tenir una consigna a la sanitària de 50-55 graus, però encara que hagis arribat a consigna permetre que et pugi fins a, no sé, 70? No, perquè la màquina no dona més de... La màquina, si tu li programes per sobre de 50 graus de temperatura a l'ACS, la màquina al final posaria la resistència. I si la tens inhabilitada, que és el que fa molta gent, la inhabiliten, llavors l'usuari final li posa 60 graus i pensa que l'aigua està dintre dels 60 graus, però és mentida. A partir dels 51 graus, la màquina o tira resistència o no podrà. Una altra cosa és que tu em diguessis fotovoltaica, perquè la integració fotovoltaica sí que això ho fem. És, quan hi hagi sobreproducció fotovoltaica, tu salta't i posa 60 o 65, el que vulguem, perquè com al final posem la resistència, però com estem ara en fotovoltaica, la resistència no ens importa. En canvi, en aquesta, mentre estem fent aquesta cogeneració, com li vulgueu anomenar, no ho fem de saltar-nos la consigna. Amb la fotovoltaica, que algun dia podria fer també un curs sobre com integrem fotovoltaica amb Aquària,
Aquí sí que ho fem. Tu tira. I resistència? Doncs fos resistència, perquè ara l'electricitat em surt gratis. Desgebre optimitzat, això és una paraula que, com li dieu? Desescarts. Desglaç? Desglaç. Doncs el desglaç optimitzat, què és? Simplement, a veure, si treballem amb el terra radiant o amb els radiadors, el desglaç no ens importa en absolut, és completament indiferent perquè amb la inèrcia que té l'equip, si paro 5 minuts per fer el desglaç, no us entenareu. El tema està que quan estigui el conducte funcionant, no parem 5 minuts per fer el desglaç. I aquí, gràcies a tenir dues sortides, aprofitem i fem un desglaç com el fem amb l'aquària. És a dir, tirem contra l'aigua que hi hagi dintre de l'intercanviador de plaques, refredem en un moment l'aigua que hi ha dintre de l'intercanviador de plaques, no que hi ha el dipòsit d'aigua calenta, refredem un moment l'aigua que hi ha aquí enganxada i amb refredar allò podem treballar en calor contra el conducte i també contra la unitat exterior i desglaçar-la. Aquí, segurament, estem en una de les zones de la geografia de l'Estat on més possibilitat tenim de desglaços continuats, perquè a les zones càlides desglaça poc perquè la temperatura no baixa molt per sota dels 2-3 graus. I a les zones interiors, on la temperatura baixa molt, desglaça poc perquè no és humit i no tenen humitat, i llavors desglaça poc. Però jo crec que Girona probablement sigui una de les províncies on tindrem combinació de fred a l'hivern alhora que humitat a l'ambient. La qüestió és que és bo que pugui fer aquest desglaç optimitzat i tenir calor constant sense parar per desglaçar. Té NanoX, ja he explicat el que era, ja entenem, algú em pregunta, clar, però si estic al terra radiant, NanoX no funciona. Bueno, tu poses el terra radiant, la màquina aquella la poses en ventilació amb el ventilador al mínim i ja tens NanoX. NanoX, recordeu que no fa falta que estigui fent calor o fred, basta que estigui el ventilador posat i ja genera aquells radicals hidroxils. Funcionem en refrigerant R32, motiu pel qual només tenim la potència de 7,10 i només la tenim en 2x1, és a dir, amb unitat i tal. Tenim tecnologia, no és per tema de falta de tecnologia fer una 3x1, però no sé si sabeu que, clar, quan tu fas una 3x1 multipliques la distància frigorífica, perquè aquella no és com en un una BRF, que la tuberia és compartida durant un tram fins que arribes al derivador. Aquí no, aquí has de tirar tota una tirada frigorífica pel següent equip. Llavors, la quantitat de refrigerant es multiplica. I si posem més R32, llavors les limitacions són enormes. Llavors, fer una 2x1, ara mateix, amb la legislació que hi ha de gasos, no ho podríem fer. Ens hauríem de replantejar i tornar al 410, i no volem tornar al 410. És el mateix que, home, doncs no m'aniria malament una 12. Sí, però amb R32 és impossible, perquè la quantitat de gas que posem s'aixafa la guitarra. No és per falta de tecnologia, no és que a Japó no ho tinguem desenvolupat, és que no ho portem a Europa perquè la legislació de gasos no ens permet pràcticament instal·lar-la. Sí que permet instal·lar-la, és a dir, no et diu no ho pots instal·lar, però llavors hem de començar a posar tantes coses a la vivenda, que si ventilació forçada, que si reixetes, que si no sé què. I control completament remot, online, tant pel conducte com per l'equip d'aigua. I això és l'EcoFlex. I he dit abans, i acabo amb això, he dit abans, i és només aquesta slide, que abans de concloure la presentació d'avui, faria una menció ràpida a les subvencions. I res, simplement, no el mateix, si algú vol una formació de subvencions, l'hem fet fa poquet i la podríem repetir, no hi ha cap problema. Però recordar que ara estem en un bon moment per la rehabilitació d'edificis, intentar posar bomba de calor en els edificis, perquè tenim obertes 3 línies d'ajuda diferents, actualment, que en totes elles, en un apartat o en un altre, contemplen la possibilitat de posar bomba de calor, sempre i quan a la primera, que aquesta és la més senzilla de tramitar, però la quantitat que et poden donar és la més petita, però sempre que sigui substitució d'una caldera de gas natural o de gasoil o el que sigui, de combustió, per una bomba de calor, ha de ser aire-aigua, obligatòriament, no podem posar un multi aquí, no podem posar ni un conducte, ha de ser una bomba de calor aire-aigua, obligatòriament. Aquí tenim subvenció, amb aquesta subvenció d'aquí.
Després, aquesta ja no et diu què has de treure i has de posar, sinó que el que et diu és que si aconsegueixes millorar l'eficiència energètica de l'edifici i fer-lo saltar 2 lletres, de tenir una eficiència G o una F, posar-la en una C, et donen, pots arribar a aconseguir fins al 80% de la subvenció. No és el 80% directe, però sumant coses i coses pots arribar al 80%. L'únic tema és que aquesta està limitada a municipis amb com un màxim 5.000 habitants per municipi. Però aquesta va molt bé. Suposo que aquí a província deveu tenir alguns municipis que estan dintre del llistat i val la pena. Per cert que aquesta no només és... Aquesta i aquesta són exclusivament per habitatge residencial. Però aquesta també permet edificis municipals. Llavors pot ser, si no ho saben, que una rehabilitació d'un equipament municipal o d'un poliesportiu o tal, també es pot. Jo vaig avisant perquè sapigueu que existeixen. I aquesta és la que és més àmplia, pots fer-la a qualsevol municipi, pots fer qualsevol tipus d'intervenció a la vivenda que et permeti augmentar l'eficiència de la instal·lació, només demana que com a mínim aconsegueixis reduir, o sigui, al mínim, com a mínim, un 30% l'energia que consumeix aquella vivenda. I a partir del 30, si aconsegueixes treure-li 45, 50, 60, et va donant més subvenció segons el que aconsegueixis. L'únic que passa amb aquesta és que necessites tenir classificació energètica de l'edifici prèvia i fer una classificació energètica de l'edifici posterior. Clar, si és una vivenda que ja ha estat llogada o comprada o venuda anteriorment i ja l'han obligat a treure's el certificat, ja el tens. Però clar, quan te'n vas a una vivenda que no té certificat, has de fer 2 certificats. Has de fer el previ i pagar-lo, però després et ve la subvenció, que pot arribar a ser, aquí pots arribar a tenir fins a un 60 o un 70% de la inversió feta subvencionada. Crec que és un bon moment per aprofitar, per recomanar a aquelles persones que tinguin vivendes, a tothom que sapigueu, clients que sapigueu que tenen habitatges antics, que no són massa eficients tèrmicament, és un bon moment per aconsellar-los que inverteixin, que es posin en obres i en instal·lació perquè rebran subvenció. I amb això, agrair moltíssim que hagueu estat aquí, la pallissa que us he donat i esperar que us hagi aportat informació. Moltes gràcies.